Bueno, aquest és un tema, no sé si l'hem comentat ja en algun moment, no? Després d'acabar el poliesportiu Les Moreres, doncs ha quedat lliure la pista esportiva del complex de la Plana i ara el que toca és dedicar-lo a l'esport i salut, i hi ha un projecte molt interessant que és una ampliació de sales per fer activitat esportiva dirigida i també d'una piscina doncs, que unes dimensions considerables. Hi haurà 3 vasos d'aigua al complex La Plana i això multiplicarà la capacitat i la possibilitat de fer noves activitats. També, per altra banda, també és interessant destacar en aquest sentit que hi haurà 3 pistes de pàdel indoor. És una oferta de conjunt que s'adequa a la demanda i pensem que vindrà a completar l'oferta que té l'Ajuntament amb l'activitat física per a la ciutadania. Pensem que és una bona oferta. Per altra banda, també hem aprovat els preus públics que estarien en vigor quan s'acabessin les obres. Per tant, aquest és un tema que avui ha hagut una aprovació inicial i una vegada s'exposi al públic tindrà que haver una aprovació definitiva, sempre que es compleixin una sèrie de requisits d'acord amb un informe que han fet els tècnics municipals en referència al projecte que s'ha presentat, que cal aclarir alguns aspectes que no ho estan i cal afegir o coses que consideren els tècnics nostres que han d'estar incloses i que tampoc ho estan. Una vegada això es faci podrà passar el projecte a l'aprovació definitiva. Mentre això no es compleixi, doncs no hi passarà. Bé, la Blume, jo evidentment tinc un record entranyable amb la residència Blume, que antigament era un xalet amb un sostre de teula blava, blau marí i vidriada. I allà va començar un nucli, diguem-ne, de l'esport català. Van començar una residència per a atletes i van començar a fer-se instal·lacions. Va ser, diguem-ne, allò que dius el centre de l'esport a Catalunya. Han sortit grans i magnífics atletes de la residència. Després, amb altres construccions, com el CAR de Sant Cugat, això s'ha anat una mica diversificant, però sí que és veritat que la seva situació és molt bona, tant per la comarca del Baix Llobregat, fonamentalment, com una part del Barcelonès, de Barcelona, i això limita la possibilitat que hi hagi gent que pugui estudiar directament a l'entorn, prop de casa seva, una carrera relacionada amb l'esport. Des d'aquest punt de vista no hauria de desaparèixer i no hauria de ser una entitat privada. Clar, quan la Generalitat s'ho ven, diu m'ho venc, però no m'ho venc perquè hi hagi una activitat pública, sinó que perdem una activitat pública i el que hi haurà és una activitat privada. Seria, si això féssim nosaltres, tant a l'Esquerra Republicana com a Convergència i Unió ens haguéssim posat en aquest ple mateix, ens haguéssim posat, diguem-ne, allò bé, segurament ens haguessin fet treure els colors. Però com que això surt d'ells directament, doncs ja està, surt d'ells ja. És així perquè no es pot jugar amb això. I no pots tindre mai un doble discurs, sinó que has de ser coherent amb la teva ideologia, amb les teves idees i amb allò que dius ho has de defensar-ho tant quan t'afecta directament com quan no t'afecta.